conferència, diguem, del cicle aquest de missions arqueològiques catalanes a Amèrica i concretament a la conferència Projectes etnoarqueològics a la Terra del Foc 1987-2007, que anirà a càrrec de la doctora Assumpció Vila i de la doctora Raquel Piqué. A veure, Assumpció Vila va ser una mica la fundadora i primera directora del Laboratori de Prehistòria, si mal no recordo, de l'Institut Milà i Fontanals, del FESIC. Sí. Després també va ser la directora de l'àrea d'Arqueologia i Antropologia, no? Si no vaig errat, i bueno, una persona molt especialitzada també en temes de prehistòria, també des d'una òptica i etnoarqueologia. Jo crec que el grup aquest CSIC i Autònoma en el tema d'etnoarqueologia heu estat una mica pioners, els pioners i els creadors, diguem, d'aquesta tendència a casa nostra. Per tant, i per això jo crec que en el cicle teniu una presència molt notable, perquè ha de ser així i no pot ser d'una altra manera. I també hi ha hagut també un treball molt intens que han anat fent també des de l'òptica feminista i materialista, no? Vull dir que del materialisme històric, d'alguna manera. Per tant, és una tendència important. Jo ja no parlaré de la quantitat de doctora, evidentment, vull dir que això ja m'ho havia deixat, no? I té innombrables, diguem, publicacions i presència, diguem, i treballs de recerca, que ara no passem a descriure. La Raquel també és doctora en història, en especialitat d'arqueologia. Va començar més com a arqueobotànica, no? si mal no recordo, també en els orígens, no? I després s'ha anat especialitzant també en temes de prehistòria, societats caçadores recol·lectores. També ha treballat molt els temes d'etnoarqueologia i també forma part de diferents grups de recerca, i en un d'ells jo crec que és un dels importants també en aquest país, que és el que inclou el jaciment neolític de la Draga, que per cert a finals de setembre tindrem una exposició sobre aquest jaciment en la que el grup de recerca que porta l'excavació hi està participant. Per tant, jo crec que són gent en una experiència molt contrastada, en una solvència també molt contrastada, i jo crec que el que ens aportaran aquí, aquesta visió sobre la etnoarqueologia i sobre totes aquestes societats caçadores recol·lectores de Terra de Foc, serà ben segur del nostre interès. I jo ja no em voldria allargar més, sí, fer un petit comentari, que en aquest cicle de conferències el que hem volgut fer és en acabar diguem, la conferència, després oferim una copa de cava a tothom, i la pretensió de la copa de cava és que pugui haver-hi una tertúlia, una distensió i potser preguntes que hi ha gent li costa fer, perquè en aquesta taula i a l'auditori que hi vagi és una mica barrera, que és la conformació de l'auditori de fa uns anys, vull dir que un auditori més modern potser buscaríem una altra conformació, però després davant d'una copa de cava o alguna cosa així, això sigui distès i cadascú pugui fer les preguntes en un format més de conversa que cregui més interessant. Per tant, jo ja us ho deixaria tot en les vostres mans i gràcies per venir al Museu d'Arqueologia de Catalunya. Doncs molt bé, això està funcionant, sí. Moltes gràcies per la presentació, per la invitació, pel segle dedicada a Amèrica, que no és massa comú, parlem a vegades molt d'altres continents, d'Amèrica poc. La Raquel Piqué i jo intentarem sintetitzar en una hora una mica més, aquests projectes que, com heu vist en el títol, són d'un piló d'anys. Llavors, a vegades ens és una mica complicat de sintetitzar exactament el què i el per què i vam estar fent allà tants anys, però bé, ho intentarem. De tota manera, és important que recordin l'any en què va començar tot això, que és el 86-87, perquè fa un piló d'anys. Llavors, hi ha coses que tenen sentit, precisament si tenim en compte els anys en què es va fer. Per què vam anar aquí baix de tot, a la fi del món, quasi, una mica lluny de Catalunya, molt proper a l'Antàrtida, exactament a l'extrem de l'Amèrica del Sud, a lo que són la Isla Grande de Tierra del Fuego, i concretament
primer de tot, les primeres passes del projecte van ser en el canal Beagle, que tenen aquí assenyalat, i després, com explicarà Raquel Piqué, van anar una mica cap a l'interior. Així és. El per què vam anar fins allà i per què hi vam anar en aquests anys és el que voldríem començar explicant una mica. Les persones que vàrem començar els projectes aquells estàvem en els anys 86 fent treball sobre arqueologia prehistòrica a Catalunya, a la península, a Europa. Fèiem totes aquestes, treballàvem a les societats aquestes de fa tants anys que durant, diuen, més d'un milió ens varen conformar el que som actualment. Llavors eren un milió i pico d'anys que eren societats caçadors-recol·lectores, pescadores, i ens deien doncs, que societats petites, igualitàries, que es movien amunt i avall, i era tot el que en principi se sabia sobre aquestes societats en aquells moments, tot i que es començava a treballar molt en tècniques, tècniques la major part de les quals provenien d'altres ciències. No? Era l'interès en ser considerats, dintre de la gent que feia arqueologia, considerats més científiques, i llavors començàvem a aplicar tècniques provenients d'altres ciències. El grup que vam començar aquests projectes pensàvem que en realitat a l'arqueologia prehistòrica dels començaments de les societats humanes necessitàvem recerca en metodologia arqueològica. I els explicaré una mica per què. Aquesta arqueologia de caçadors-recol·lectors de la prehistòria, del que deien paleolític, paleolític superior, mesolític, tot això d'un milió i mig que els hi he dit, sabíem molta cosa ja sobre què es menjava, el paisatge, amb quines eines utilitzaven, s'estava sapiguent moltes coses d'aquest estil, però nosaltres com a grup teníem, com ha comentat el director del museu, teníem altres interessos i altres preguntes. Aquestes preguntes que tenien a veure amb com s'organitzaven aquestes societats que començaven a ser societats humanes, que podia haver-hi, per tant, moltes possibilitats, moltes maneres d'organitzar-se, moltes maneres de, fins i tot de caçar, recol·lectar, pescar, es pot fer de moltes maneres, pot haver-hi una persona que digui als altres què fan, pot haver-hi una altra que distribueixi el menjar, tot aquest tipus de relacions que per nosaltres, com els explicaré una mica més a baix, més endavant, conformen i caracteritzen una societat, no tant el que es menja, el que es pesca, perquè això es pot pescar i menjar el mateix en societats ben diverses, fins i tot entre dictadures i democràcies es pot estar menjant el mateix i potser amb la mateixa forquilla, o el mateix tipus de forquilla, no amb la mateixa forquilla, però són societats ben diferents. Llavors, les nostres preguntes anaven en com s'organitzaven aquestes primeres societats, com eren les relacions per produir, per aconseguir gestionar recursos i per reproduir-se com a societat. Aquestes preguntes que teníem nosaltres en aquell temps va fer, aquí he posat que va fer que el nostre objectiu per anar a Terra del Foc fos bàsicament metodològic i teòric. Per què nosaltres dèiem això? Nosaltres pensàvem que l'organització d'aquesta subsistència, d'aquesta reproducció, és el que caracteritza les societats i volíem saber com aquestes societats humanes varen començar, per què hi havia trets socials o de relacions socials que varen continuar, altres que varen canviar, per què canviaven, per què es mantenien i com s'anaven constituint aquestes relacions socials que reproduïen a les persones i a les societats. Perquè això és el que per nosaltres caracteritzava una societat i la diferenciava d'una altra. Però l'arqueologia prehistòrica que fèiem en aquells moments se'ns deia que això no era possible en l'arqueologia perquè hi havia una definició com molt petiteta, que era a través de les restes materials. I immediatament se'ns deia que aquestes relacions no hi havia restes materials, que es confonia una mica amb objectes, i per tant això no ho podíem saber per l'arqueologia. Però clar, la contradicció quina era? Era que per estudiar prehistòria només teníem i només tenim com a ciència l'arqueologia. Llavors, per nosaltres aquesta era la contradicció. Volíem saber com havien començat totes aquestes relacions socials, com havien canviat i per què, si és que havien canviat, i això ho havíem de fer amb l'arqueologia. I l'arqueologia, que era la nostra ciència, se'ns deia que això no era possible amb arqueologia. De tota manera,
És veritat que en aquelles èpoques, i també ara, se'ns explica, en principi, molt així, potser a grosso modo, com eren aquelles societats. Això que he dit al principi, durant un milió i mig, doncs, eren societats, petits grups que es movien, que anaven darrere els animals i que doncs, milloraven les eines, les cabanes eren més grans, més rodones, més quadrades, més, i que eren igualitàries fins que arriba això que la Raquel treballa actualment i el seu grup, el neolític, i això canviava. Com ho explicaven això? I ho s'explicaven als museus, s'explicava en enciclopèdies, s'explicava a llibres de divulgació, no tant a congressos científics, això semblava que no era i no era científic, i llavors no s'explicava. D'on venia això? Llavors, venia d'aquesta comparació, aquest salt entre aquests pobles que se'n varen dir primitius, etnogràfics, que es coneixien ja des del segle XVI, XVII, XVIII, fins i tot el XIX, que es varen trobar, els europeus els varen trobar anant a Amèrica i altres llocs, que es varen trobar com a persones, com a grups, que pescaven, recol·lectaven i utilitzaven eines de pedra. Això va fer que quan es volgués explicar a la societat prehistòrica que també hi havia eines de pedra i també caçaven i també tal, fessin com un cercle. Explicaven les societats prehistòriques mirant-se les societats del segle XVIII-XIX perquè caçaven, pescaven i tenien eines de pedra. Sense recordar, potser, i soc bona persona, que aquestes societats etnogràfiques o primitives que en deien tenien a darrere tanta història com tenien els europeus que els estaven estudiant. Per tant, trobaven aquesta gent i deien si aquesta gent caça, pesca, tal, són grups petits, es mouen així i tenen cabanes, a la prehistòria també. I així es feia aquest cercle. Per nosaltres això no era vàlid perquè les societats prehistòriques estaven començant les societats aquestes humanes, estaven començant a organitzar-se. Podia haver-hi hagut piló de possibilitats, alternatives, de tot tipus d'organització social. Encara que sí, sabíem que caçaven i que pescaven, i que recol·lectaven i que produïen, evidentment, criatures i persones i que reproduïen la societat, podia haver-hi moltes maneres i volíem saber quines eren i no necessàriament eren les que tenien al segle XVIII-XIX aquesta gent que pescaven, recol·lectaven i que vivien com a caçadors-recol·lectors. Quan eren coses molt antigues, quan es tractava de parlar de societats de les més antigues humanes, feien servir la mirada cap a els ximpancers o bonobos, aquest tipus de primats, penso que també oblidant que també han evolucionat. No he estudiat aquests grups, però evidentment tenen també a darrere la seva tal. I evidentment no som ximpancers ni bonobos, ni érem així a la prehistòria. Això que el resum de tot això quin era? Que quan es parlava de les societats ens deia que el que érem ara com a societat, família, la divisió del treball, s'enamoraven i teníem famílies nuclears i hi havia jefes, aquestes frases que tothom ha sentit, de que sempre hi ha hagut jefes, que l'home és violent, que la senyora és la que li surt de la seva pròpia natura cuidar grans, petits i el que sigui, ho cuida tot i ho cuida molt bé. Tot això és el que ens deien que això ha sigut sempre així, ha sigut de la pròpia naturalesa, i amb tot això el que aconseguíem era justificar en la societat actual, que per moltes persones que hi ha aquí i a molts altres llocs, pensàvem que era una societat que no es havia de mantenir així, sinó que era molt discriminatòria per moltes persones, i que per tant s'havia de canviar. Tot això volia dir que havíem de saber si realment sempre havia sigut així, i què formava part de la societat humana i què no. Si havia sigut diferent, ens estaven explicant alternatives i no és veritat que sempre hagués sigut així. I si sempre ha sigut així, llavors ja, molt bé, doncs, potser és hora de canviar-ho i llavors és el moment de canviar les societats. Amb tot això vull dir, estic justificant o fonamentant el per què van anar a Terra del Foc. Perquè pensàvem que l'arqueologia, com a ciència, que és l'única que pot estudiar la prehistòria, havia de poder arribar a conèixer les relacions socials entre homes i dones per produir i reproduir-se. Si no, diguéssim que hi havia molta gent que feia arqueologia prehistòrica que haguessin fet altres coses, perquè clar, si allò que vol una ciència, que és explicacions, per què s'ha canviat, per què s'ha mantingut? Si això no ho podien fer, doncs poder haguéssim fet altres coses, però volíem provar si era així o si era alguna mena d'inèrcia de la gent que feia arqueologia que ja estaven còmodes fent tècniques provenient d'altres ciències.
I nosaltres en aquells moments vàrem insistir molt en que s'havien de fer tècniques vinguent d'altres ciències per assegurar les dades en arqueologia. No és que estéssim en contra de les tècniques, més aviat del contrari. El que volíem és que quan es parlés de societat i de relacions socials també ho poguéssim assegurar. També poguéssim dir això va ser així. I hi havia aquest tipus de relacions. I sí, hi havia un conjunt de persones del grup que decidien i que feien normes socials. I hi havia qui decidia què es caçava i decidia qui raptava. Això volíem també poder-ho assegurar. En aquells moments també va començar a sortir la disciplina que ha comentat abans el director a presentar això, que se'n deia l'etnoarqueologia. Sí? Va començar diguéssim, a consolidar-se sobretot a partir d'una tendència que es deia la nova arqueologia. L'etnoarqueologia volia dir juntar aquestes dues disciplines, l'etnologia i l'arqueologia, per fer-ne una de diferent. Els primers arqueòlegs, i dic arqueòlegs perquè eren homes, que varen començar a fer etnoarqueologia, volien veure com les conductes humanes conduïen a un tipus de restes materials determinats. Per exemple, si anaven a fer un campament i estaven un temps allà menjant, feien foc i tot això, i després s'anaven, com quedava aquelles restes allà col·locades. O si es trencaven ceràmica, doncs per un tipus de cop o perquè es barallaven, com quedava aquest tipus de materials. És a dir, volien fer una etnografia amb visió arqueològica. Problema per nosaltres, que continuava sent una cosa descriptiva, és a dir, ajudava a entendre moltes coses que es trobaven en arqueologia, però no era una explicació tampoc. No podíem dir que perquè, el que he dit al principi, aquesta gent doncs, feien aquestes coses i deixaven aquestes restes, a la prehistòria també. Tu pots trobar un foc amb ossos al voltant i eines de pedra i l'explicació d'aquestes restes no és única. Pot ser, igualment, si hi ha una persona que decideix qui fa el foc, qui va a caçar i qui m'aporta el menjar, pot deixar les mateixes restes, que si anem tots ens dispersem, ens reunim al vespre i mengem i fem un foc. Les restes poden ser les mateixes, l'explicació no. Llavors aquest tipus d'etnoarqueologia no ens servia, entre cometes, però pensàvem que sí que podia ser molt útil utilitzar totes les informacions que provenien d'aquests grups o societats de caçadors-recol·lectors. Què és el que vàrem pensar en aquells moments? Què és el que vam proposar? Que si aquesta gent eren aquests grups, caçadors-recol·lectors-pescadors, eren coneguts des del segle posem, 17, 18, 19 i principis del 20 també, encara no els havíem acabat amb aquesta gent, tenim un gran volum d'informació escrita dels primers contactes entre la gent europea que els va trobar, per dir-ho així, per primera vegada, varen deixar diaris, escrits, tot tipus de descripcions, viatgers que anaven, jo què sé, amb els vaixells, després els missioners, tota aquesta gent, els comerciants, van deixar molt i molt escrit sobre aquests primers contactes. A més, se'n varen emportar objectes diversos intercanviats o agafats amb aquests pobles que han acabat en els museus etnogràfics europeus i també americans. Tot això vol dir que teníem un piló d'informació d'aquestes societats que provenia dels primers moments de contacte. Per nosaltres això era molt important perquè es poden fer lectures crítiques de totes aquestes informacions. A més, és bo perquè és de durant molt de temps, en diferents visions, diferents tipus d'homes, des de capità de vaixell fins a un missioner, la visió pot ser diferent. És a dir, es pot fer molt bona crítica de tot això. I per altra banda, tenim també un gran volum de material arqueològic des de fa, ja no sé, del segle XIX, que va començar, diguéssim, com a disciplina l'arqueologia, tenim molt de material arqueològic, molts jaciments, caçadors-recol·lectors, és a dir, teníem tot com per no necessitar anar a veure en els anys 90, el 2000, no haver d'anar a buscar aquests grups que no són ja caçadors-recol·lectors ni pescadors, que sinó, si ho volen dir de manera amable, són marginats del sistema capitalista, estan allà arraconats i no tenen res a veure amb els seus
avantpassats que varen topar amb els europeus, per exemple. Llavors anar allà a veure com trenquen una ceràmica o com van a caçar un cérvol no ens semblava pertinent, tinguent tot aquest material que podíem utilitzar. Per què ho volíem utilitzar, això? Nosaltres vam pensar que si teníem una societat, un grup, si volen, o dos grups que formessin una societat gran, ben coneguda etnogràficament, ben coneguda, vull dir, amb moltes descripcions durant molt de temps per diferents persones i que els han vist, han estat allà i els han descrit. Si a més, a finals del XIX ja tenim fotografia, si a més podem tenir un piló de fotografies sobre aquesta mateixa societat i a més podem anar als museus etnogràfics a recollir tots els objectes que provenen d'aquesta gent, tindrem una imatge total d'aquesta societat i podrem veure realment quines són les relacions bàsiques i fonamentals, quines són aquelles relacions que permeten que aquella societat es reprodueixi com a tal, perquè el que vol una societat en principi, si va bé, és continuar sent d'aquella manera. Llavors, si nosaltres teníem tota la informació d'aquesta societat i podíem arribar a veure quines són les coses que si són bé i si no també, quines són aquelles relacions que són fonamentals, qui dirigeix, si volen. És a dir, si teníem tot això junt amb una societat i podíem al mateix temps poder excavar aquesta societat, per nosaltres seria la manera de fer un experiment. L'experiment seria, tenim una societat que sé tot, té qui relaciona amb qui, com ho fan, qui caça, qui no pot caçar, quins mites tenen, ho sé tot d'aquesta societat i sé quines són les principals relacions perquè aquesta societat continuï sent aquesta societat. Si la puc excavar amb tots els mètodes i tècniques que fèiem servir aquí a l'arqueologia prehistòrica, podré estar avaluant l'arqueologia. Què estaré fent? Com que ja sé la resposta, excavo aquella societat. De la manera que excavem, de la manera que treballàvem aquí en arqueologia prehistòrica, els resultats seran aquells que jo ja sé. Si no són així, és que m'he equivocat amb alguna cosa, hi ha alguna tècnica que no me cal, hi ha alguna cosa que faig malament i podré anar canviant el mètode arqueològic. Per això he dit al principi que nosaltres vàrem arribar a la conclusió que necessitàvem canviar la metodologia arqueològica i, per tant, fer aquest tipus d'etnoarqueologia experimental. En vam dir experiment perquè anàvem a comprovar el mètode arqueològic. Si era veritat que no s'hi podia arribar, és que ho estàvem fent malament. Això és el que vàrem fer durant tots aquests projectes que, evidentment, varen ser finançats per diferents ministeris espanyols, argentins i també en gran part per la Unió Europea. I ara m'he passat una mica i deixo la paraula a la Raquel Piqué. Bé, jo us explicaré ara més una mica quines van ser les intervencions arqueològiques que van fer dins d'aquest marc que us ha explicat l'Assumpció. En primer lloc, dir-vos que aquestes excavacions arqueològiques bàsicament es van dur a terme a la Isla Grande de Tierra del Fuego, que està dins d'aquest arxipiélago de Tierra del Fuego, i que és una illa que existeix com a tal des de fa més o menys uns 9.000 anys, i això és important perquè li dona un caràcter d'aïllament respecte a altres societats que van viure al continent americà. I això ens permetia saber que van ser societats caçadores recol·lectores relativament aïllades de societats, diguéssim, altres modes de producció. Aquesta illa és bastant gran, té diferents ecosistemes, però també la característica de que ha canviat relativament poc al llarg d'aquests 8.000, 9.000 anys que tenim ben coneguts. Ha canviat poc a nivell ambiental, encara que sí que ha tingut canvis, òbviament, pel que fa a l'ocupació humana. Però a nivell ambiental ha canviat poc i això també ens permetia validar algunes d'aquestes metodologies arqueològiques que us ha comentat l'Assumpció, sobretot les relatives a com coneixem l'entorn i a com el podem caracteritzar. Aquest entorn de Tierra del Fuego té unes característiques físiques molt peculiars, és una zona molt muntanyosa, està plena de canals, està plena de llacs, bahies, fiordos, no sé, sembla més a el que seria
la zona de l'Àrtic que no pas la imatge que podem tenir de certes parts d'Amèrica Llatina. Hi ha moltíssimes illes, moltes habitades exclusivament per ocells o mamífers marins i algunes habitades o van ser habitades per humans, tot i que la majoria van ser visitades per aquestes poblacions humanes. A nivell d'entorn es caracteritza per la presència de boscos caducifolis, aquí teniu alguns exemples, el que s'anomena la haia fueguina, Notophagus, que és una espècie ben adaptada a condicions fredes, que a més, com podeu veure, és bastant resistent al vent, podeu veure aquest arbre en forma de bandera, que és molt característic de resultat de l'acció del vent, perquè és un entorn que també a nivell climàtic és bastant dur, és un ambient on a l'hivern fa molt fred i a l'estiu fa fred, o sigui, sempre hi ha unes condicions climàtiques bastant adverses, adverses per nosaltres, diguéssim. A part d'aquestes característiques físiques, ja us he explicat l'Assumpció, que el que a nosaltres ens interessava aquí era precisament poder treballar sobre societats caçadores-recolectores que havien mantingut unes formes de subsistir i unes formes d'organització fins a que van arribar els europeus, que ens permetien, diguéssim, associar a certes societats prehistòriques pel que fa al mode de producció, no gaires coses més. Bé, a l'arribada de les poblacions d'origen europeu, aquí al Tierra del Fuego, es coneixien, bueno, es van documentar tres poblacions diferents en aquesta illa grande. Una són la que es va conèixer històricament com Llàmanes, que són aquests caçadors-recolectors que van viure als canals de Tierra del Fuego. L'altra és el que es coneix com Haus, que estaven més, diguéssim... No, però això no... No sé com va, eh? Ah. Va. Bueno, els Haus, que estaven situats en aquesta part més oriental, i el Selnam, que eren caçadors-recolectors que es denominaven terrestres, en el sentit de que, a diferència dels altres, no tenien una estratègia econòmica basada en l'aprofitament de recursos marins només, sinó que també tenien la base de la seva subsistència era més aviat els recursos terrestres. Això feia que es desplacessin d'una manera diferent, no sabien navegar com els que vivien a la costa, i tenien explotaven altre tipus de recursos i vivien a zones que a nivell físic eren una mica diferents. Bé, ja us he explicat l'Assumpció que aquestes poblacions van estar descrites per nombrosos viatjants, científics, missioners, persones, aventurers, qualsevol mena de persona que passés per allà. Aquí teniu algunes imatges d'alguns d'aquests diguéssim, etnògrafs. Concretament aquest és el Paragusinde, i aquest és el d'Agostini. La majoria d'ells eren capellans, gent que tenia una manera peculiar de veure el món, també, no? I això es nota també en el tipus de registre etnogràfic que van produir. L'Assumpció us ha explicat bastants detalls sobre aquestes dades etnogràfiques que tenim, però bueno, aquí teniu algunes imatges d'aquesta documentació fotogràfica on podem veure aspectes com eren les cabanes, el tipus de roba que portaven o no portaven, perquè com podeu veure aquí aquestes poblacions de Tierra del Fuego no utilitzaven roba, no, com a molt es tapaven o es cobrien amb pells per preservar-se de la pluja o del fred, però generalment anaven despullats fes el temps que fes. Bé, també podem veure les formes en què es desplaçaven. Tota aquesta documentació és molt important perquè arqueològicament moltes d'aquestes restes no es conserven. Són materials d'origen orgànic que, si no veiéssim aquestes fotografies, difícilment hauríem pogut inferir la forma d'aquestes cabanes o la forma d'aquests mètodes de transport. També en els museus etnogràfics, que us ha explicat l'Assumpció, tenim col·leccions molt completes de tot l'equipament tecnològic, tant relacionat amb la producció d'aliments com amb el món ideològic. Per exemple, això d'aquí és... Perdó, això és una màscara, aquí teniu un arc, un ganivet amb una fulla que és una balva marina, cistells, rèpliques de canoes, o sigui, aquí teniu unes altres màscares, o sigui, elements
que també, de nou, ens permetien conèixer molts aspectes que a partir de les dades arqueològiques difícilment veuríem. La majoria d'aquestes màscares, per exemple, estan fetes amb matèries orgàniques i estan relacionats amb l'esfera ideològica, amb el món ideològic, que també és el que tot sovint és el més difícil, el que més difícilment hi podem arribar a partir de l'arqueologia. Bé, en tots aquests anys hem fet diferents intervencions arqueològiques, algunes a la zona Llàmena i altres a la zona Selnam. Concretament, a la zona Llàmena, els jaciments que hem treballat són els que es troben aquí a la costa nord del canal Beagle, mentre que els jaciments Selnam situen més o menys al centre de la illa cap a l'interior. Aquests jaciments de Tierra del Fuego són molt interessants per la visibilitat que tenen. No sé si podeu apreciar aquí que es veuen com uns cercles concèntrics, bueno, una mena de, com un dònut, amb una depressió al fons. Aquest és el resultat del tipus d'estructura habitacional, per exemple, de les poblacions de la costa. Aquestes formes anulars són el resultat de la depositació de residus alimentaris. Bàsicament, les curculles marines, els musclos que s'anaven consumint i els anaven tirant al voltant de la cabana i formen aquest cercle al voltant d'aquesta cabana. Un cop la cabana desapareix, el que queda és aquest cercle de curculles marines. Això fa que la visibilitat dels jaciments arqueològics sigui molt alta, el que permet que quan fas prospeccions puguis localitzar una gran densitat de jaciments arqueològics a les platges d'aquí de Tierra del Fuego. A més, una altra cosa que és interessant és que aquest ambient està relativament poc pertorbat, és a dir, no passa com aquí a Europa, que el cas de Barcelona, no? Que a sobre de la ciutat romana hi ha la medieval, hi ha la moderna i tenim la del segle XXI, amb la qual cosa pues, vas trobant trossets que has d'anar reconstruint. No? Aquí, com que no hi ha hagut més ocupació que aquesta, els jaciments es conserven relativament bé, fins ara. Bé, aquí veieu algunes imatges d'aquests jaciments on hem excavat. Un d'ells és Túnel 7, que està aquí, el veieu encerclat en color rosa. I podeu veure una mica l'aspecte que té aquest entorn del canal Beagle. Normalment són zones molt abruptes en aquesta zona del canal, amb elevacions que poden arribar per sobre dels 1.000 metres. Aquí podeu veure com hi ha una línia de bosc, o fins on arriba la línia de bosc i on hi ha moltes vegades gel i per tant i neu i no, per tant no creix vegetació. Això té una alçada de més o menys uns 1.000 metres. Llavors tota la costa aquesta és molt escarpada, amb relativament poc espai, no?, entre la platja i l'inici ja del vessant de la muntanya. Aquí veieu una altra imatge d'aquestes costes escarpades. És en aquestes platges on es va assentar aquesta població, o sigui, bàsicament arribaven la canoa i allà on deixaven la canoa construïen les seves cabanes. Aquí teniu imatges de l'excavació de túnel. Aquest va ser el primer dels jaciments que vam excavar. Aquest és el segon jaciment que vam excavar, el jaciment de l'Anaxualla. Està una mica més cap a l'est. És un ambient una mica diferent. També tenim les muntanyes, però veieu que el lloc on estan les restes de l'assentament és una mica més pla. No té un paisatge tan abrupte. Aquí teniu les imatges de l'excavació. El que podreu apreciar en aquestes imatges que us ensenyo de l'excavació és que hi ha llocs on es veu un sediment més blanquinós. Això són les acumulacions aquestes de musclos, que són els residus alimentaris. I és el que permet identificar el perímetre de les cabanes aquestes en el moment en què es van ocupar. Aquí teniu un altre jaciment dels que vam excavar, la Xaguaia. El mateix, veieu el cercle, veieu les concentracions aquestes blanques de musclos que més o menys envolten el fons d'una cabana. El procés d'excavació aquí en què consisteix bàsicament, bueno, és anar separant els estrats que aquí s'identifiquen per la manera en com estan dipositats aquests musclos. Aquí veieu el resultat de l'excavació al final, al centre. La foto no sé si li fa justícia, però el centre és més fosc, que equival a el que seria l'interior de la cabana, mentre que tot el perímetre, veieu totes aquestes marques de color blanc que representa els musclos, els residus alimentaris, aquí teniu un detall,
que són, algunes vegades són la pròpia matriu sedimentària del jaciment. Dins d'aquests residus alimentaris s'hi barregen restes de tota mena, des d'objectes en desús, objectes trencats, residus del procés de producció, tota mena d'eines, que és el que ens ha permès reconstruir o poder correlacionar això que estem analitzant aquí amb totes aquestes dades etnogràfiques. Us ha dit abans l'Assumpció que en el jaciment aquest en aquests jaciments hem fet un treball molt metodològic també d'anar afinant i assajant diferents mètodes arqueològics, entre ells, per exemple, el mètode de registre. Aquest en concret és el registre per fotogrametria. No entraré aquí en detalls, però ara és bastant més estès a tots els jaciments arqueològics d'aquí de la península Ibèrica, però quan el vam començar a aplicar aquí tot just s'estava començant a instaurar. Consisteix en, més que com es feia abans, d'anar dibuixant a mà tot el que es troba, és partir de la fotografia. Bé, aquí veieu diferents moments de l'excavació, com es presenten els materials en aquests jaciments. Hi ha una gran abundància, hi ha una gran diversitat de materials, una molt bona conservació de matèria de les restes animals, tenint en compte que la cronologia d'aquests jaciments és bastant recent. Us ha explicat l'Assumpció que corresponen al moment de contacte previ al contacte entre aquests grups de caçadors-recol·lectors i les poblacions d'origen europeu. Aquí podeu veure alguns detalls de les restes faunístiques, no sé si els podeu identificar, però això són espines de peix, restes de llop marins, i aquí tenim restes de cetacis. Els cetacis més consumits per aquestes poblacions eren els dofins i esporàdicament també les balenes. Aquest és, per exemple, una acumulació de restes de balenes. Sabem, gràcies a les dades etnogràfiques, que el consum de balena era, per exemple, un consum oportunista. O sigui, quan hi havia un varament d'una balena a la platja, anaven allà totes les poblacions, a tots els grups s'avisaven entre ells, anaven i aprofitaven allò per fer una sèrie d'activitats, a vegades cerimonials, perquè hi havia prou menjar com per alimentar moltes persones. Doncs bé, en aquest jaciment concret, la Nashuaia, tenim un d'aquests varaments de balenes documentat. Gràcies a la bona conservació i a les tècniques que hem anat explorant i aplicant, hem pogut reconstruir força bé quins han estat els processos de treball que tenim representats en el jaciment. Des del processat alimentari, la transformació dels aliments, o sigui com per exemple, en aquest cas, la cocció d'aquestes balenes, com estaven construïdes les vivendes, a part del que us he explicat pel tema dels cercles de mol·luscs, també per la presència de forats de pal. Hem pogut identificar reocupacions d'aquestes cabanes de manera continuada gràcies a la superposició de fogars. Perquè us feu una idea, aquesta en concret, tenim documentades 10 ocupacions en una cabana que tindria un diàmetre d'uns 3 metres, més o menys. O sigui, són cabanes relativament petites, però com que són precisament molt visibles gràcies a aquests cercles de mol·luscs, la gent els reocupava contínuament. I a vegades arribaven a fer monticles de bastants metres d'alçada. Aquí teniu una reconstrucció de com podia haver estat aquesta cabana, gràcies als forats de pal, gràcies a la dipositació dels mol·luscs. Bé, en aquests jaciments arqueològics hem aprofitat, com us dèiem, per assajar moltes metodologies i també hem treballat aspectes que en l'arqueologia europea havien estat deixats una mica de banda, que són el que nosaltres anomenem els recursos que no és que els anomenem, però que han estat considerats més aviat sempre recursos secundaris, com poden ser peixos, restes d'aus, mol·luscs o les restes de plantes. Llavors, en aquests jaciments hem aplicat tècniques com la flotació, garbellat de sediments, precisament per intentar recuperar totes aquestes evidències, que ens permetessin veure quina era la base alimentària en la seva totalitat, quines eren les seves estratègies de subsistència, especialment les que tenen a veure amb la recol·lecció, que són les que generalment estan pitjor documentades en els jaciments arqueològics. Això són imatges de diferents tècniques que hem pogut aplicar en aquests jaciments. Per exemple, la micromorfologia ens ha permès confirmar que les ocupacions aquestes que us he parlat, visibilitzar quina era la...
els moments de desocupació que separaven aquestes fases de reocupació de les cabanes. A part d'això, a nivell hem també treballat molt el que s'anomena l'arqueologia experimental per intentar replicar o reproduir allò que trobàvem en aquests jaciments arqueològics. Per exemple, intentar documentar o intentar construir col·leccions de referència de traces d'ús dels objectes, dels instruments, per poder identificar les accions per les quals van ser utilitzats. Aquí, en aquest cas concret, esteu veient el treball de la pell o el treball sobre os. Aquest tipus d'experimentació el que ens permet és documentar les traces d'ús que queden en els instruments de pedra i després, per comparació amb el material arqueològic, identificar... Perdoneu perquè no sé tornar enrere. Bueno, aquest treball experimental ens permet, per tant, reconèixer les activitats a partir dels instruments. Això és un altre dels experiments que va ser reconstruir aquestes cabanes a partir del tipus de materials que sabíem gràcies a les dades arqueològiques que vam poder utilitzar i també tenint en compte la documentació etnogràfica. L'altre tipus de treballs experimentals que hem fet té a veure amb la tafonomia, és a dir, amb els processos de formació dels jaciments. Tierra del Fuego, degut a les seves característiques, és un lloc idoni per fer aquest tipus d'observació per la relativament poca alteració antròpica que hi ha. Així, per exemple, això és un guanaco i el que podeu veure aquí és el procés de desarticulació, el registre del procés d'articulació d'aquest guanaco, que és el que ens permet entendre després com són aquestes restes òssies o per què aquestes restes òssies que trobem en els jaciments arqueològics tenen aquest aspecte i no un altre. O sigui, per què es desarticula o com es desarticula un animal, per causes naturals, quin tipus de restes acaba produint. Bé, he intentat resumir molt breument quins són els tipus d'estudis i aplicacions que hem fet sobre aquests materials. Aquí teniu algunes imatges d'altres tipus d'objectes que són bastant freqüents en aquests jaciments de Tierra del Fuego, que és la indústria òssia. Tot això que teniu aquí són arpons i punxons i, per exemple, un aspecte interessant que hem pogut veure a partir de les dades arqueològiques és que no sempre el que es descriu en la etnografia és real. A part, altres vegades efectivament sí que ho hem pogut demostrar. Per exemple, en aquest cas veieu una punta d'arpó 2 clavada dins d'una vèrtebra de llop marí, el qual concorda, diguéssim, amb les dades etnogràfiques sobre com capturaven aquests animals. Però, en canvi, tenim també evidències de llops marins on el que trobem és que han estat matats o caçats amb puntes de fletxa, no amb arpons. Que aquest tipus de, en canvi, aquesta estratègia de caça no la teníem documentada a nivell etnogràfic. És a dir, això una mica ho dic perquè l'etnografia aquesta que ens dona aquesta informació tan bona té també certs problemes perquè reflecteix el que l'observador vol reflectir només. Hi ha alguns aspectes que estan menys documentats. Això són materials dels que apareixen en els jaciments arqueològics perquè veieu una mica la diversitat. Aquesta era la diapositiva que buscava abans, amb les traces d'ús. El resultat, aquestes fotografies que veieu aquí són traces que s'observen en les pedres després que aquestes han treballat en diferents tipus de matèries, matèria tova, fusta... Llavors, gràcies a l'experimentació, podem identificar per què s'ha utilitzat cadascuna d'aquestes eines. Bé, aquest és altre dels processos experimentals que vam fer, que en aquest cas concret és la producció d'ornaments. O sigui, és un recull una mica perquè veieu el tipus d'aproximació que hem fet a nivell metodològic. Aquest és una mica la síntesi del que hem fet en el que serien els jaciments més vinculats a el que és la producció i la subsistència quotidiana. Podríem dir el que potser en un llenguatge més quotidià diríem els espais domèstics. Tot això que us he parlat eren fons de cabanes, llocs on havia viscut
persones per, en el seu dia a dia i on havien treballat, on havien produït determinades eines o on havien transformat determinades matèries primeres. Però aquest no és l'únic tipus de jaciment arqueològic que hem treballat, perquè com us ha explicat abans l'Assumpció a l'inici, un dels aspectes que ens interessava precisament treballar més a Tierra del Fuego era el que fa referència a les relacions socials. Llavors, Tierra del Fuego ens va permetre, a més, treballar altre tipus de jaciments arqueològics més vinculats al món ideològic. Llavors, li passo una altra vegada, o vols que ho expliqui això? Llavors, concretament vam treballar diferents jaciments funeraris i contextes rituals que us explicarà ara una mica més l'Assumpció. Sí, era el, és a dir, la idea d'anar a excavar una societat molt coneguda va ser el que vàrem veure és que, clar, excavant doncs, dues o tres cabanes, per dir-ho així, ens quedava molt reduït l'aspecte social. Era molt important les normes i la manera que reproduïen aquesta societat, que era bàsicament en cerimònies i rituals on es repetien, esperava la vida quotidiana per poder-la continuar, és a dir, esperava un temps i es reunien a les persones joves, homes i dones, a vegades junts, a vegades no, els hi reproduïen aquestes normes per saber com havien d'actuar i anar reproduint la societat. Llavors ens interessava molt veure aquest tipus de jaciments, com quedaven, perquè en l'arqueologia prehistòrica, que és la que estàvem posant en qüestió, diguéssim, se sol dir que un espai és ritual o cerimonial primer quan no encaixa bé amb allò que suposem domèstic o quotidià. I no encaixa bé per què? Doncs perquè es troben coses més o menys diferents o que no sabem, diguéssim, per comparació no els veiem massa evidents i llavors, com que és estrany, en diem que això deu ser ritual o deu ser cerimonial. Per tant, era un tema que ens interessava bé perquè ho fem quasi en negatiu. Com que no és el que sabem, doncs serà una altra cosa. Llavors, en aquest cas, a Terra del Foc, com ens explica la Raquel, podíem excavar també aquests llocs, cerimonials i funeraris. Sembla que la part aquesta de la part d'enterraments és una altra cosa també molt important, que si és un ritual, que si és, que és aixovar i que és no, si es posa amb el mort a la morta perquè volíem, eren coses seves o no, totes aquestes històries sobre, amb la informació etnogràfica que teníem era molt variada. Sabíem que era del mateix grup, que estaven enterrant els morts i les mortes del grup, però no sempre ho feien igual. Però no perquè fossin gent més o menys important o perquè estaven casats o casades amb algú important, sinó a vegades, per exemple, depenia de ser hivern o estiu. Si el terra estava gelat o tal, doncs difícilment ho podien enterrar allà a terra o el tiraven a l'aigua a vegades o posaven... És a dir, que hi havia una diversitat de conductes, per dir-ho així, respecte a la gent morta, la qual cosa ens va semblar interessant perquè el que era segur és que els importaven els morts, per dir-ho així, no el deixaven allà tirat i ja irien els animals o qui fos, o ja, sinó que feien alguna cosa amb els morts. Però no necessàriament era important el lloc o com enterrant, sinó potser les cerimònies que hi havia al voltant d'aquell enterrament. Fos enterrament en l'aigua, fos en terra o fos a les poques coves que hi havia per allà. Per tant, l'important en realitat és que els importaven els morts, no potser tant si eren enterrats o eren tirats a l'aigua. Vàrem excavar-ne un, amb un, això que és un abric, una petita cova, vàrem excavar allà, era el resultat, per dir-ho així, era una dona jove de 14-16 anys, no tenia res acompanyant aquests objectes que en diguem aixovar, que no tenia res d'això. Hi havia hagut alguna acció d'arrossegadors, estava una mica desarticulada i, a més, aquest lloc es va ocupar per una altra persona morta abans, havia sigut, diguéssim, reutilitzat. Es va fer també el tema de veure què havia menjat aquesta persona, és a dir, la dieta general que s'alimentava i, de manera no sorprenent, era una dieta marina, és a dir, estem parlant de la gent que em van dir gent que no era, que vivien pels canals amb canoa i que bàsicament s'alimentava d'animals del mar o en relació amb el mar. No nosaltres, sinó aquests projectes que us he dit, que ja heu vist al principi, que sempre eren projectes de col·laboració amb arqueòlegs argentins, no va ser mai una missió
catalana, no, sinó projectes de cooperació, varen excavar després altres llocs d'enterrament i varen trobar coses diferents, en el sentit de que doncs, hi havia eines de pedra que estaven acompanyant a la persona morta, tenien a vegades alguns botons que intercanviaven amb els europeus o així que es trobaven. És a dir, que és veritat que eren de maneres diferents. També podien utilitzar antics llocs d'ocupació que ja els havien abandonat, doncs per foradar-los i posar-hi a la morta. Aquesta sí que la vam trobar en un lloc proper en els jaciments que excavàvem, perquè ens van venir a avisar que hi havia una gent que havien estat perseguint un conill, havia fet un forat en aquests llocs i havien trobat un crani i vam anar per excavar-ho tal. Llavors era una persona morta també en dieta, un esquelet, vaja, amb dieta marina també, i aquí tenia un parell d'aquestes eines per raspar o preparar les pells de vidre, és a dir, que ja era totalment de contacte. Aquesta gent, abans de tenir un contacte directe i que els europeus s'instal·lessin allà, ja tenien materials europeus perquè, degut als naufragis, que això ho veurem un moment al final, degut als molts naufragis que hi havia en aquesta zona, que sabeu, ja Cabo de Hornos, tot això, és un lloc molt, molt perillós pels vaixells, arribaven a les costes doncs, trossos de fusta, de ferro, ampolles de vidre, és a dir, que ja coneixien materials europeus i els utilitzaven. Tecnològicament això va canviar per ells ràpidament abans de l'arribada total de la instal·lació en aquests llocs dels europeus. La part, diguéssim, de cerimònies, de reproducció social, allà on s'anaven insistint en les normes i com s'havia de fer per reproduir aquestes relacions entre homes i dones ben dissimètriques i ben desiguals. Tant a la zona que ha explicat la Raquel de l'interior del Selnam com a la zona dels canals, dels canoeros, tenien un parell de cerimònies molt importants que es feien, no, i això és important per el que dèiem de prehistòria, no es feien, per exemple, no es feien sempre al principi de l'estiu ni sempre en aquell altiplà que hi ha allà a prop. No es feien en llocs concrets sempre, ni sempre al mateix moment, però es feien de manera recurrent. Es feien en cabanes més grans, que podien, les cerimònies aquestes podien durar setmanes, i hi havia tota una sèrie de rituals i tal que es feien, tant les que eren dedicades a nois i noies junts, com el que eren només pels homes, que era realment la manera de continuar el sistema, com veurem després, només per homes que amb màscares i fills fets de vespre es dedicaven doncs, a reproduir crits i espantar les dones i les criatures per demostrar el poder social que tenien. A la zona dels canals, com veieu, s'assembla molt a aquella primera fotografia del primer jaciment que hem excavat, està a prop de Túnel 7, amb la muntanya d'Alta Saladera. Ara hi ha una petita, hi havia una petita estància, Argentina, és el Canal Vic, al davant tenim Xile, això és Argentina. És l'estància aquesta que va ser durant un temps també un lloc on hi havia dos soldats i un sergent militars que vigilaven els seus contraris xilens a davant. I aquí teníem unes fotos antigues, perquè les últimes cerimònies que es varen fer d'aquests grups els van fer perquè aquest etnògraf religiós, el padre Martín Gusinde, els hi va demanar, els hi va dir que si els hi volien reproduir, que per fer el varen fer com membre de la tribu, li varen reproduir les cerimònies aquestes. Hi ha fotos de totes aquestes cerimònies, hi ha descripcions detalladíssimes de tot el que feien i deien i qui actuava amb els noms i tot, de tota la gent. Llavors teníem aquestes fotos antigues, on encara es veia la cabana que hi havia de la cerimònia. Bé, és una altra vegada per assenyalar-los com podíem anar buscant on havia estat aquesta cabana última de cerimònia. Aquesta és una foto del Martín Gusinde amb els homes que veieu que ja vesteixen diguéssim a nivell europeu, amb alguna cosa, algun ornament al cap que era tradicional, i era durant la cerimònia, vàrem anar fent això, aquesta és la cabana que havien fet servir en la cerimònia dels canoeros, tot això per explicar-los que vàrem poder excavar aquesta cabana. L'última cabana, per dir-ho així, cerimonial de el grup Yamana que varen fer per la insistència del Martín Gusinde. Amb això que veurem aquí i que veurem després en el grup Ona és que
Si busquem materials diferents i coses estranyes o tal, no en vam trobar cap ni una. És a dir, el tipus de material no és el que distingia una cabana habitual de cada dia d'una cabana ceremonial. No feien servir coses diferents. I a més, com veurem després en l'altre, fins i tot a vegades, com que eren cerimònies, la que feien els homes, per exemple, doncs, diguéssim, que amagaven coses i no volien fer veure que eren esprits i no homes amb màscares i tal, llavors cremaven les coses que menjaven o cremaven tal, és a dir, que no trobaves coses que especials que ens fessin dir que era una cerimònia o una cabana ritual. En l'interior de la illa, el grup Selnam, que es va excavar aquesta zona des del 2002, a part d'excavar llocs d'habitació habitual, també vàrem excavar una cabana ritual. Es veu encara aquí les restes, aquesta es conservava en part dreta. Aquesta era la cerimònia que us deia, que es deia Hain, que era la cerimònia que, més coneguda potser a nivell etnogràfic i literari, s'ha escrit més perquè era com molt... aquests homes anaven vestits, pintats com si fossin esprits, on es posaven les màscares, sortien al vespre a espantar a les dones i a les criatures. És a la cerimònia amb la que es reafirmava, explicaven el secret de per què governaven els homes, ho explicaven a les noies joves, es transmitia això, dient que no ho expliquessin a les dones, tot això, diguéssim, el paper predominant dels homes es reproduïa en aquesta cerimònia, que durava setmanes i que tot el grup anava per allà al voltant de la cabana, vivien allà, per dir-ho així, al voltant de la cabana gran, amb les cabanes petites. Amb aquesta, la informació etnogràfica ens va dir tota la història, igual que amb els canoeros, el mateix amb la societat de l'interior, del Zona o Selnam, es va poder planificar la prospecció i l'excavació. Aquí al cim teniu la descripció que va fer el missioner de com era aquesta cabana ceremonial, amb tot el que hi havia, tot com, on era, quina part del bosc, i varen poder trobar la cabana aquesta en el lloc on era. La Raquel us podia explicar millor que ara fins i tot estava una mica dintre al mig dels arbres, però en aquell moment el bosc s'ha anat ampliant, abans estava més fora del bosc. Varen excavar la cabana aquesta, igual, i també varen trobar, seguint la descripció del missioner, o del, millor dit, de l'etnògraf, que no anava de missioner, de l'etnògraf religiós, varen poder trobar també les cabanes quotidianes que hi havia a prop d'aquesta cabana ceremonial. En varen excavar una d'elles, almenys, una d'elles, i aquí hi ha la descripció de la cabana, diguéssim, Ewan 1, que és la ceremonial, i la Ewan 2, que és la de la quotidiana. Què és el que es va veure? Tampoc els materials eren diferents, la gestió de l'espai sí que era diferent, respecte a les activitats que se feien sí que eren diferents. El que haguéssim pogut dir, si haguéssim excavat aquestes cabanes sense saber que eren ceremonials, haguéssim dit que la gestió de l'espai era diferent, que potser havia sigut una ocupació aquesta més gran, una ocupació curta, que es havia cremat tot abans, que havia la majoria de coses de restes arqueològiques estaven a dins del fogar, i que es havia gestionat l'espai de manera diferent a la cabana quotidiana o habitual. Però els materials eren bàsicament els mateixos. Tot això ens va fer reflexionar, i ho hem publicat i hem anat a congressos explicant, que ens ha de fer repensar que potser en arqueologia prehistòrica ens estem, entre cometes, perdent molts espais ceremonials o de rituals perquè busquem coses especials. I en aquest cas, en aquests dos casos, hem pogut demostrar que són cerimònies bàsiques i estructurals perquè la societat continuï, que es feien de manera recurrent, però no feien res més especial que una cabana una mica més gran, i el que era després important era com gestionaven aquest espai i el ritual, no, els rituals no, vull dir, això de que es feien les màscares, que sortien cridant per espantar les dones, tot això, que això sí que és evident que no ho tenim arqueològicament, però el que sí que vàrem poder dir és que s'ha de repensar el que vol dir un espai ceremonial o un espai ritual, que n'hi pot haver-hi molts més que no necessàriament s'han de buscar coses especials. El resum de tot això és que
vàrem estar excavant una societat que coneixíem molt bé, que sabíem molt bé com anava tot, amb les tècniques millors que sabíem en aquells moments per excavar un jaciment prehistòric. Durant tots aquests treballs, el que vàrem anar fent era descartar tipus de tècniques i maneres de treballar en arqueologia prehistòrica. Per què? No perquè fossin tècniques dolentes, sinó perquè no responien a cap de les preguntes que nosaltres volíem. Si la pregunta és social i tu analitzes uns instruments de pedra doncs dient que té una forma quadrada o triangular, és evident que no te diu res de la societat. Si tu analitzes les restes d'uns animals caçats dient que és fèmur de guanaco d'11 anys i tot això, això no t'està dient res social. Per tant, el que vàrem fer és, algunes de les tècniques que fèiem servir, canviar-los, per exemple, els instruments de pedra, no fem el que normalment es fa en arqueologia prehistòrica, que són tipologies de la forma o del pes o de no sé què, no fem tipologies, sinó que fem directament, amb tot el material lític que hi ha, anar directament a veure què és el que estaven buscant aquesta gent, perquè no estaven tallant pedra, estaven volent caçar un animal o tallar un tros de carn. Per tant, l'instrument de pedra és només un instrument, és a dir, un mitjà per aconseguir una altra cosa. Per tant, el que hem de saber primer és què són instruments, tot això són instruments o no el que trobem que és pedra. Per tant, anem directament a fer l'anàlisi de senyals d'ús, que és el que s'ha ensenyat en una fotografia que ens demostra que aquell instrument ha sigut utilitzat. Per dir-ho així, fem un piló, tot això és el que varen utilitzar. Això és el que buscaven tallant pedra, per dir-ho així, gestionant un recurs mineral per fer aquestes pedres. I tot l'altre què és? Doncs tot l'altre poden ser restes mentre tallaven, restes deixades de costat, però el que buscaven era això. En un moment determinat era això, sabem què era. I per què feia servir? Per un altre treball, que era, per exemple, una punta de fletxa, doncs per caçar un animal. Però clar, la punta de fletxa va també amb un àstil i va amb plomes per poder-se tirar. Llavors era el que nosaltres vàrem veure és que no es podien estudiar les coses ni separadament ni de manera que no tingués una variable social. L'instrument era per aconseguir carn, per tant s'ha d'estudiar les traces d'ús, no necessàriament la forma, perquè una forma pot ser quadrada, però si només volen utilitzar una cantonada, un angle, el que ens interessa és com fan aquell angle. La resta de la forma és igual. Llavors, veure si utilitzaven totes les pedres a prop o anaven a buscar la pedra molt, hi ha especialització en un tipus de pedra per un tipus de feina, tot el que envolta el que en diríem ara treball. Tot el que envolta el treball, que és una categoria social, ens interessava. Tot el que era només forma de les pedres o només caracteritzar molt a fons el tipus de mineral, no ens interessava tant. Amb això hi ha altres tècniques, per exemple la sedimentologia, que es fa molt per veure els sediments de les coves o dels jaciments, que és la sedimentologia no ens deia res del que volíem saber, i en canvi aquesta altra tècnica que es va començar a fer allà per primera vegada i sobretot en aquest tipus de jaciments amb musclos que no es feia mai, és la micromorfologia de sòls, perquè ens està explicant molta més cosa sobre l'ocupació del jaciment. Si l'han abandonat, si l'han deixat, si trepitjaven aquell terra, és a dir, tota una sèrie de coses que ens parlen de les relacions entre la gent. Com a resum de tot això, els hi puc dir que hem canviat tota la metodologia per excavar o gran part de la cara sembla normal o habitual, no és que tota la que es fa ara, evidentment no la vàrem començar en una altra terra del foc, però sí vàrem començar a plantejar que no cal adoptar tècniques d'altres ciències, sinó adaptar-les a les nostres preguntes, que és una mica diferent. La micromorfologia de sòls no és una tècnica que s'hagi inventat des de l'arqueologia. Ho feien, evidentment, la gent de geologia. Però com que estàvem buscant altres coses, perquè les tècniques venen de preguntes concretes, per exemple, fan unes làmines molt petitetes, unes làmines que consoliden el terra i fan làmines per mirar al microscopi, són molt petitetes perquè busquen un tipus de paleosols i altres coses. A nosaltres ens interessaven làmines grosses per veure els canvis entre un lloc i altre, per exemple, d'una zona ocupada. Per tant, vàrem començar a fer làmines que eren quasi de mig metre, les caixes de sediment, i tallar-los llavors amb làmines molt grans. Tot això és una tonteria, no, perquè ens va permetre readaptar tècniques que poden ser útils si els repensem des de l'arqueologia i no com una cosa de la geologia per fer en arqueologia. Un resum,
Sí, i tant. Doncs fins llavors què es deia en principi de la gent que vivia en aquells moments a la Terra del Foc? Doncs com que tot això social no se sabia massa, sempre depenien del clima. I això en prehistòria també sol passar molt encara. Quan canviava el clima i tal, doncs, ala, la gent a canviar de cultura o a canviar de no sé què. O si no, és que venia gent de fora i els feia canviar. Llavors se'n deien, on diem, adaptació. No? Llavors tot era una adaptació cultural. Aquesta gent havien estat ocupant tots els canals i les illes feia 6.500 anys. Es deia que havien arribat a un equilibri adaptatiu bo i que ja no havien canviat massa. Com hem anat veient i veurem després, això no és exactament així. I a més, aquesta adaptació cultural tan exitosa, es deia que quan arriben els primers assentaments d'europeus i nord-americans que ja es queden allà, això, i és veritat, acaben en menys de 80 anys amb aquesta societat que havia aconseguit, sembla ser, un equilibri exitós en la seva societat. El que es podria dir ara, perquè he dit al principi de tot, hem comentat que havíem anat allà bàsicament per avaluar la metodologia arqueològica, i és cert, però evidentment anar allà vàrem treballar amb grups i societats molt concretes. Llavors ens interessava molt també veure com és possible que una societat que havia tingut èxit, tot i que li diguessin èxit adaptatiu durant 6.000 i pico d'anys, com és possible que en 80 anys allò hagués desaparegut. Llavors el que vàrem veure durant aquests treballs allà és que durant tots aquests 6.000 anys hi havia hagut crisis i canvis constants, no crisis i canvis potser estructurals que els fessin, diríem aquí, canviar la cultura, però sí que hi havia hagut totalment, és com unes onades, no? Crisis i canvis força constants, que tenien un sistema especialitzat, però precisament especialitzat en no ser especialitzat. Això que hem vist abans de que amb un arpó mataven un llop marí, però també ho feien amb una punta de fletxa, tirant-li una fletxa, vol dir que depenia del moment, de l'ocasió i tal, tenien prou capacitat tecnològica com per poguer-se, diguéssim, canviar ràpidament de tècnica en el moment que ho necessitaven. Era un sistema especialitzat, sí, especialitzat en no ser especialitzat. No és que, com que vaig amb un arpó, no mato aquest animal perquè aquest animal l'he de matar amb un arc i una fletxa, és a dir, hi havia una especialitzats en no especialització, tot i que la tecnologia, i evidentment deien els 6.000 es varen adaptar i no va canviar massa, és evident que com ha dit la Raquel, el clima, els animals, tot això no va canviar massa, caçaven llops marins, sí, sempre, caçaven aus marines, sí, hi havia aus marines, hi havia llops, això evidentment no va canviar, i si tu només mires això, doncs mira, no han canviat, ho fan amb arc i fletxes, ho fan amb arpó, mengen llavors marins i aus marines i musclos, sí, això sí, però clar, has d'anar mirant la part interna aquesta de com ha anat canviant aquest tipus de coses. El que vàrem veure també és que el funcionament d'aquest sistema, per dir-ho així, rígid i que va continuar durant 6.000 anys com a sistema social, era gràcies a el que en diríem això, aquest equilibri entre producció i reproducció. La gent aquesta, caçadora, recol·lectora, pescadora, si tu de cop i volta tens una tecnologia que te permet, per comptes de matar dos guanacos o pescar tres sardines al dia, te permet caçar-ne 10 o pescar 500.000 sardines, se t'acaben les sardines, no hi ha menjar. Per tant, aquesta gent havien d'anar controlant la gestió dels recursos i al mateix temps gestionar també la producció de persones, perquè clar, quantes més persones, més aliment necessites. I per tant, aquesta mena d'equilibri desequilibrat, és evident que aquesta gent durant aquests 6.000 anys ho havien anat aconseguint. I aquesta limitació de la producció d'aliments i de persones, segons nosaltres, va ser el que va donar aquest intent d'anar fent aquest equilibri, és el que pot explicar aquesta divisió sexual del treball i aquesta dissimetria social en favor dels homes, perquè si tu fas fer coses diferents a homes i a dones, pots dir que una cosa té més valor que l'altra. Si tothom fa el mateix és molt difícil de dir per què té més valor una cosa que l'altra. Està molt demostrat que les dones, a part de treballar més temps, fan un piló de coses i aporten el menjar bàsic i fonamental del dia a dia. Els homes en aquesta societat, és veritat que caçaven, més aviat tiraven l'arpó perquè les dones ramaven, però diguéssim que caçaven,
però l'aport alimentici era molt menor en el grup. En canvi, el valor social del que feien els homes i per tant els homes era molt més gran. Per, segons nosaltres, aquesta divisió del treball permet això, que si tu dius ara ens dividim el treball, tu fas aquestes coses i aquestes coses no tenen valor, i tu tampoc. I per tant puc dir-te el que has de fer i el que no has de fer. Podem començar aquí les normes de discriminació i això permet, si tu dirigeixes i fas unes normes respecte a les relacions sexuals de les dones, pots gestionar o començar o intentar-ho a gestionar la reproducció, que no hi hagi masses criatures que te poden desequilibrar, segons la teva tecnologia, no pots caçar o no pots pescar més perquè se t'acabaria el menjar. Aquest equilibri pot ser aquesta una solució i pot ser una solució que vingui des de la prehistòria. El que no sabem, i és el que volem saber, perquè el que està clar és que la divisió del treball no és una divisió natural. Està claríssim que dones i homes i sobretot, podem fer el mateix, sobretot si ens ho ensenyen i ho practiquem, unes i altres. Però si no és així, vol dir que és social, vol dir que en algun moment va començar i en algun moment va canviar o no. Per tant, tot això que ho hem vist aquí ens està demostrant que la divisió del treball, per exemple, no és una cosa natural i que s'ha de veure com i per què va tard. A partir d'ara, què podríem dir, per exemple? Com es va anar construint aquest sistema social? Hem buscat indicadors arqueològics d'aquesta construcció d'aquest sistema social, quins elements es van mantenir i per què, i però com ho podem fer tot això? Amb tot el que hem dit, el que nosaltres busquem i hem anat trobant canviant moltes de les coses que dic que havien canviat, com anàlisi de l'espai i molt tipus de tècniques, s'ha de tenir en compte que nosaltres no hem d'anar pel camp a veure què trobem, perquè trobarem el que sabem reconèixer. El que nosaltres no sabem reconèixer. Hi ha una persona que ha fet una tesi a nosaltres no fa massa temps, que és músic i va fer una cosa sobre la música de la prehistòria, és igual ara el tema, però em deia, per què trobem els instruments més antics que són flautes? Perquè els reconeixem, l'altre no ho sabem reconèixer. Llavors és una mica això, el que hem de canviar, i va quedar clar, hem de canviar el concepte de què vol dir registre arqueològic. No anem a trobar-ho, perquè trobarem sempre el mateix. El que sabem reconèixer és repensar que, segons les nostres preguntes, necessitem un altre tipus d'indicadors i necessitem fer-ho d'una altra manera, per exemple. Buscant variables socials, no variables només geològiques o de clima o tal, sinó buscant variables socials i pensar com trobar-ho. Això que ens hem... Ja acabo, eh? Les traces d'ús que ens ha explicat abans la Raquel és l'única, per dir-ho així, tècnica pròpiament arqueològica. Per què? Perquè ho va, entre cometes, inventar una persona, un arqueòleg soviètic, que volia fer història del treball. Per fer història del treball necessitava veure instruments. I a partir del seu marc teòric, el materialisme dialèctic, va dir, si jo estic modificant un tros de canya amb una pedra, l'estic modificant, modifico la canya, segur que modifico també la pedra. I per tant va començar a mirar-se al microscopi, a fer experimentació i va trobar una tècnica, un mètode que ara utilitza moltíssima gent en arqueologia, que és les traces d'ús, reconèixer si una cosa ha sigut utilitzada o no. Per què? Perquè tenia un marc teòric determinat i tenia una pregunta bàsica. Per tant, nosaltres insistim en que tot això que hem pogut ja anar trobant es pot millorar i fer molt millor si tenim preguntes bàsiques i busquem indicadors arqueològics que ens ajudin a saber com eren aquestes primeres societats i com van anar canviant i no creure'ns d'entrada que sempre hem sigut així. Ja està, moltes gràcies. No havia acabat del tot.